primera reunió de l'òrgan de governança del Fons de Transició Nuclear aquest dilluns al Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre. Una trobada que ha servit per començar a concretar com repartir els recursos i fixar dates. En aquest sentit, la Generalitat s'ha compromès a transferir els primers recursos a partir de juliol. Així ho ha concretat Albert Castellanos, secretari d'Empresa i Competitivitat. Crec que estem en disposició de transferir aquests recursos a partir del mes de juliol d'enguany. Per tant, és una bona notícia en la mesura que a partir del mes de juliol d'enguany ja es podran començar a finançar projectes que tinguin per objecte el que precisament busca el Fons Nuclear, que és generar els llocs de treball equivalents als que avui en dia generen les centrals nuclears, que una mica és l'objectiu pel qual es va crear el fons. El municipi d'Ascó també té representació dins l'òrgan de govern del Fons de Transició Nuclear i n'ocupa la vicepresidència. Hem estat parlant una mica de lo que ha estat la modificació de la normativa i després hem començat a parlar del tema del repartiment, sobretot el que afecta més a la zona 2 del Penta, que és aquella que la llei va aprovar que per este 2023 farien un repartiment equitatiu. Llavors, el que hem acabat acordant també és de mirar de poder fer este repartiment també a nivell de zona 1 del Penta perquè no hi hagi una discriminació cap als municipis que hi formen part. Castellanos ha ocupat el lloc del conseller d'Empresa i Treball, que havia de presidir l'òrgan de governança. El secretari d'Empresa també ha explicat que els recursos extraordinaris que es repartiran enguany, excepcionalment entre la vuitantena de pobles de les àrees nuclears Penta 2, també el rebran els 10 municipis del Penta 1 que en quedaven exclosos. 50% que va assignat a Penta 2 i que la llei aprovada pel Parlament de Catalunya diu que ha de ser de forma igualitària, l'òrgan de govern el que ha aprovat avui és que aquesta part d'aportació també, diguéssim, vagi als municipis que formen la zona Penta 1, que és una petita part de la resta del 50% del fons. De vegades se fan modificacions i no s'acaba d'acertar o no se té en compte tot allò en el que pot afectar, ha fet que justament deixés a municipis més propers a la central nuclear sense aquest repartiment equitatiu. Llavors sí que és veritat que disposem de l'altre 50% del fons, que és només per la zona 1 del Penta, que aquest és el que hem de treballar de projectes de desenvolupament, que quan més abast tinguin millor. Aquí és on tenim projectes també des de l'Ajuntament per a presentar-hi, però creiem que era important també que per este 2023 tinguéssim almenys esta part que tindran també els altres municipis, que municipis com Ascó, Flix, Vinebre també tinguessin opcions de tindre esta distribució equitativa. En la reunió d'aquest dilluns no s'han convocat els representants dels dos municipis més grans i dels dos més petits, tal com recull la llei, per una manca de concreció. No s'especifica si han de ser els que tenen més superfície o els que tenen més població, una qüestió que hauria d'estar resolta abans de la propera reunió de l'òrgan de govern prevista per al juliol.